campeones! Felicite los campeones! Potser els àrbits són els culpables de que el Madrid tingui 40.000 milions de pessetes, potser els àrbits són els culpables de que el Madrid hagi quedat desfasat. Nos hemos tirado 90 minutos levantándose, chillando al árbitro, metiéndose con el árbitro continuamente en cada jugada que había, poniéndose de pie, las manos a la cabeza. A mí me parece que eso no es una manera de actuar en un palco. Soc una persona molt correcta i l'únic que he fet és comentar tota la violència amb el ministre i amb el conseller, no? L'únic que he fet.